Dic Òscar Gómez. Hola, dic Lluís Rei. L'interès per la cuina va ser el nostre punt de trobada. I des de llavors hem compartit fogons, cuines, viatges, restaurants... Per nosaltres la gastronomia és passió, compartir i gaudir. Gaudir en companyia. Sí, i al llarg d'aquests anys hem fet quilòmetres, hem visitat restaurants, hem visitat productors, hem llegit molts llibres i hem fet moltes sobretaules. Hem acumulat una sèrie d'històries que ens venia de gust explicar, que són la llavor d'aquest llibre. Ens agrada saber els orígens del que mengem i el que hem fet és seleccionar 12 ingredients de la cuina universal, explicar la seva història d'una forma planera i posar al costat receptes del Baix Maestrat i de Benicarló. I aquesta és la llavor d'aquest llibre, que esperem que us agradi, que el veuriu. Esperem que hi disfruteu molt, aquest llibre.